Benvingudes a Poca Broma, un podcast del Consell de la Joventut de València. Bueno, benvinguts i benvingudes un dia més al podcast de Poca Broma del Consell de la Joventut de València. Un podcast en el que tratem totes aquelles coses que veritablement ens afecten a la joventut. I bueno, en els últims anys hem detectat que ha hagut un creixement prou exponencial de tot el tema que ve siguent els vapes, no? I per això tenim avui a una grandíssima professional que és Anaïs Sánchez, de prevenció de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que ens ajudarà a veure un poc les veritables conseqüències del vapor i entendre com ha anat creixent exponencialment, no? I bueno, Anaïs, encantadíssim de que estigues ací. Igualment. I bueno, molta joventut creu que els vapors sols generen vapor d'aigua, però què conté realment tot el que ve siguent el líquid que porta dins? Bueno, la idea de que el vapor sols és vapor d'aigua és una idea molt extenguda, no sols per als joves, sinó per tota la població, i no és casualitat. La indústria tabacalera s'ha gastat molts diners en què creguem això. No sé si saps que al principi els vapors no es diuen vapors, es diuen cigarrets electrònics. Ai, és veritat! Ells, Sí que és veritat, jo això... Clar, quan començaren era el cigarret de tota la vida, però convertit en electrònic. I realment el que se van donar compte és que aquest nom ens recordava molt a el cigarret convencional. Ens recordava molt a les malalties i a tota aquesta percepció que tenim del cigarret convencional. Entonces, què va fer la indústria tabacalera? Va invertir molts diners en canviar el nom. Un rebranding. Exacte. Exacte. Van invertir molts diners en canviar el nom de cigarret electrònic a vapor. Que a què ens recorda? A vapor d'aigua. A saludable, a algo que no és mal per a la salut. Per això molta gent té la idea de que el vapor sols conté vapor d'aigua. I què conté realment? Què és el que me dius? Pues principalment, molts dels vapors contenen nicotina, que ja sabem tots, jo crec que no n'hi ha cap dubte de que la nicotina és una substància molt addictiva. Exacte. Però inclús els vapors que no duen nicotina duen altres coses, com per exemple el propilenglicol, que és la base que transporta el sabor del vapor, i el que s'ha relacionat molt amb irritació pulmonar. També duen glicerina, que és el que fa este fum blanc i dens. Sí. Quan anem a una discoteca i veiem un canyó que tira fum blanc, doncs és exactament la mateixa substància. I nosaltres ens l'estem introduint, bueno, jo no, perquè jo així tinc que dir, bueno, i Anaïs també, que no consumim vapor, però sí, això té que ser perjudicial moltíssim per a la nostra salut. Exactament, s'ha relacionat molt amb irritació pulmonar, amb inflamació. I altra cosa de les que hem vist en molts vapors són que les seues bateries desprenen partícules de metalls pesats, que també entren dins del nostre cos. Aquestes són les substàncies que s'han vist en quasi tots els estudis dels vapors, però realment hi ha moltes substàncies que no sabem perquè no està regulat el que poden contindre. Entonces, poden posar un poquet el que vulguin dins d'aquests dispositius. I també suposo que en el tema dels microplàstics i tot també està involucrat en tot el que ve ser el vapor, no? Perquè la seva major composició és plàstic. Sí. I també, filant un poc en el tema que estàvem parlant, no? El vapor ha arribat a aconseguir una alternativa saludable a lo que ve siguent del cigarret, en este rebranding que hem parlat, el vapor d'aigua, tot això, i alguna empresa, a mi se m'ocorre que hagi tret algo que realment siga saludable. Sí que és de veres que els inicis del vapor se compten com a que buscaven una alternativa saludable. Això és real. Sí que se buscava una alternativa saludable, però realment, aunque este dubte està molt en la societat, a dia d'avui no podem dir que sí. El que sempre nosaltres preguntem quan ens pregunten què és més saludable, que és la pregunta típica, què és més saludable, el tabac o el vapor? Sempre fan la mateixa pregunta. Preferiries tirar d'un edifici d'un número 20 o d'un número 21? Per què és tan important veure quin és menys dolent quan realment s'estem donant compte de que estem canviant l'addicció? Clar. I que realment són dolents. Exacte. I a més, algo molt important en els vapors és que duguem poc de temps consumint-los en comparació amb el tabac. Entonces, el tabac sí que sabem quins són els efectes a llarg plaç, sabem totes les malalties que estan involucrades, i el vapor no sabem els efectes a llarg plaç,
però encara així, a curt plaç ja n'hi ha una malaltia que se relaciona en este consum, que se diu EVALI, no sé si te sona. Sí, em sona un poc. Vale? És a nivell pulmonar, és una malaltia molt greu que s'ha relacionat directament amb els vapes, que no existia antes. Sí, també jo crec que he vist moltíssimes notícies, no sé, bueno, vosaltres esteu moltíssim més informats del tema, però d'explosions bucals, a lo millor és... Però sí que he vist alguna notícia de que el vàper ha explosionat en la boca i han tingut que fer reconstruccions, no Pues sé. no tinc clar, no estic molt De cas informada segur, d'això, no? exacte. A lo millor és un cas aïllat, però que també No, sí. pot ser perjudicial, Clar, perquè ser electrònic. durar una bomba algo elèctric, La no? bateria, sí. I al final, a nivell físic, el que hem parlat, de que a curt plaç ja sabem cosetes, però és que a part d'això, a nivell social, ha aconseguit que tota aquesta gent que tenia asco al tabac o que ja el relacionava en enfermetats i que mai agarraria el tabac, ha aconseguit que comencés a fumar. Entonces, a nivell social, el dany públic que ha fet, el dany de la salut pública, és molt gran. I sobretot, en este podcast que estem parlant més sobre els problemes de la joventut, en la joventut ha afectat exponencialment. Suposo que també les persones majors adquiriran vàpers quan vagin comprant, però a nosaltres també, o sigui, exponencialment jo crec que ha sigut el més. De fet, si mires les estadístiques, n'hi ha una gran baixada de consum del tabac en els jóvens, però això se compensa en tot el que ha pujat el vàper. I parlaves abans un poc del tema de la nicotina, el contingut que du el vàper, no? Eixa nicotina encara... Te dic l'exemple, per exemple, un vàper que no portara nicotina continua sent addictiu, continua atraient per a que es puga fumar? La resposta és que sí, perquè no cal una substància dins del cos per a que algo sigui addictiu. Per exemple, moltes persones poden ser addictes a les redes socials, a les apostes deportives, a jocs d'atzar en general, i ahí no n'hi ha una substància addictiva. Al final, el que fa algo addictiu és un comportament repetitiu que t'alivi alguna cosa o que te doni algo de plaer. Te poso un exemple. Imagina que tu després de tot el dia treballant arribes a casa, te tomes en el sofà i obris Instagram o TikTok i comences a scrollejar. I te pots tirar 1 hora, 2 hores scrollejant, que crec que a tots ens ha passat. Sí, un poc. Tenim que confessar. No te dones compte i estàs ahí sense ningú sentit. Això és perquè al final el mòbil te serveix per quan t'arribes a casa desfogar-te, desconnectar de tot l'estrès que has tingut en el dia i estar més tranquil. Pues els vapers funcionen un poquet de manera similar. I l'addicció se va fent perquè t'alivien el malestar o te donen un benestar al fumar. I d'esta manera se fa el que se diu l'addicció conductual. No cal una substància perquè sigui addictiu. I també, què penses? Perquè a mi és que este tema jo tinc que dir-ho perquè me toca molt de prop, no? Que jo tinc algun familiar o tots tenim un familiar, no? Però en este cas jo tinc que dir que és un familiar molt proper que està molt addicte al vàper, però sobretot és en ambients discernits, perquè es veu que... Bueno, i ho analitzem, no? Tu millor que ningú ens ho podràs dir, però el tema de a nivell social, quan deixes un poc en amics... No passa, és que anem a... Ja, però és que... I sobretot la gran... enorme quantitat de sabors que hi ha. Això també parlaven un poc, no tindrà la nicotina, no? Però té 50 sabors, watermelon ice, les 50.000 coses, ho dic perquè és que el familiar proper el té i jo dic, però és que això és mortal. És que sí, a lo millor no tindrà nicotina, però sí que té les 50.000 coses que has parlat. Exacte, i a nivell social, molta gent utilitza tant el tabac tradicional com els vapers per socialitzar. Perquè si tu estàs en una taula amb molta gent i estàs fumant, no tens per què estar parlant. Tens algo que fer. És igual que qui beu molt d'alcohol per socialment estar millor. Per a inhibir-se. Efectivament. Ens serveix com a desconnexió emocional, com a regulador emocional en totes aquestes situacions socials. Completament. I bueno, pareix que el consum del tabac, com estaves comentant en estadístiques i tal, s'ha reduït un poc. Ens trobem davant de que el vàper ha involucrat en la societat una transformació? S'ha transformat un poc el tabac? Sí. Passat? Podríem dir que el vàper és el tabac d'aquest segle.
hem passat del tabac tradicional a este nou concepte que pareix molt més saludable, que, com tu estaves dient, fa olor a fruta, a menta, a dolcet, i pareix que siga bo, i que realment sols és un cavall de Troia que mos han colat. Que bona expressió. Mos el vengueren com és un producte que anava a fer que les persones que duen molts anys fumant i que no podien deixar de fumar, estos fumadors crònics deixaren de fumar. I realment han passat dues coses. Una, que els nous jovens, sobretot, que mai haurien agafat un cigarret, han acabat fumant vapor, i després que les tres persones majors han acabat normalment en un consum dual. Quan intenten deixar de fumar, o bé s'enganxen al vapor... Fenomenal. Exacte, o bé acaben fumant les dues coses. Quan poden fumar, tabac tradicional, i quan no poden, en ambients en els que sol molestar un poc més el tabac, agarren el vapor i fumen vapor, perquè el seu olor no és tan molest. Sí, perquè és com que no té eixe olor tan característic a cigarret, no? Que és algo més, parlàvem això, frutal i tal, però bueno. Exacte. I bueno, filant també un poquet, quines penses que són les estratègies que a mi em crida molt l'atenció que utilitzen les diferents indústries per a convèncer de que tenen que consumir el vapor? O sea, que la gent té que consumir. Lo primer que feren, bueno, tenim que partir de la base de que la indústria tabacalera té molts diners, molts. Entonces, a nivell de màrqueting i publicitat, tenen un poder enorme. Entonces, lo primer que feren és un packaging molt bo. Tu veus un vapor i és xicotet, és portàtil. En molts colors, molts colors llamatius, que fan bona olor. Inclús, jo en Espanya no els he vist, però en Argentina sí que he vist vapors en una consola incorporada, el que podies xuar. O sigui, han fet de tot. Tu saps jo quin sí que he vist? Unos que tenen com una rodeta i que en eixa rodeta cada vegada que se li pegava una calada, eixa rodeta pegava una volta. Aleshores, era també... I també he vist com un descompte. És que he vist, perquè, claro, el familiar és de moltíssim i... però cal dir que el familiar no soc jo, que això és important. No, que com a descompte, com a que cada vegada que feies una absorció o una calada i tal, anava descomptant. Aleshores, és com un xoc. Sí, al cap i a la fi, com tu has dit en Argentina, una calada resta uno, una calada fins a que arribaves al zero, com un descompte, no? Com una mena de... algo neurològic que va canviant. A més, és que, no sé si has vist, això ja fa molt de temps, jo no els he vist en persona, sols els he vist en imatge, uns vapors de Bob Esponja, de dibuixos, eren vapors per xiquets. I siguin xiquets de 4-5 anys en els anuncis consumint aquest tipus de vapors. Quina barbaritat, total. Però a part d'això, fan altres coses. Això és el primer que feren, que era el packaging. Però, a més d'això, han invertit molts diners en publicitat dels influencers, que són els que ara mateixa, com el seu propi nom indica, influencien a la societat. I jo ara mateixa tinc en el cap una campanya molt concreta, una influencer molt coneguda, que eixia ella fumant i tenia un cartell que posava, com en neó, posava, així no se pot fumar, se pot vapejar. El meu codi de descompte és este. Com si no fos exactament el mateix, no? Efectivament. I vosaltres vareu fer també una campanya, no? Sí. Molt interessant, no? Per a combatre o en festivals i tot això, no? Nosaltres, cada Dia Mundial contra el Tabac, el que fem és llancem una campanya. Fa 2 anys llançàrem el vapor sabor càncer, que és este que tenim així. No me digues! Per a que el pugues veure. Però com és això? Bueno, però això és una campanya vostra, no? Sí. O sigui, no sé tal, però per a que vos fixeu, o sigui, és realment el packaging d'un vapor, no? Bueno, t'importa si l'obri? No, claro, obri-lo. Bueno, que meravella. No sé si tal, però... A veure, això ho tenim que fer així en primícia i en directe, Hosti, que barbaritat. O sigui, realment és un vapor... O sigui, no és un vapor, no? És la imitació d'un vapor. I això realment es pot obrir? Es fa alguna cosa? No, realment és el vapor, no? Les instruccions que tens... les instruccions. Dins de les instruccions mos conta: advertencia, hemos sido engañados. La industria quiere venderte que el vapor es mejor que el tabaco convencional. Spoiler, es mentira. Que tenga menos sustancias tóxicas no implica un menor daño. Y te explica informació sobre els vapors.
Bueno, això no t'importarà que se ho quedem No, així clar que i no. ens ubiquem en la nostra Ho he sigut per vosaltres. prestatgeria de coses que ens han dut les diferents associacions, no? Bueno, però que meravella que feu este tipus de... I realment que promogueu este tipus d'accions, no? I Sí, que no? són tan visibles, que al final feu combatiu, no? Un poc la seva pròpia medicina, no? Que és realment això. Quan ho traguérem, M'encanta, isquerem al carrer i, bueno, uns voluntaris, perquè en l'associació, gran part de la nostra associació són els voluntaris, isqueren com en unes tabacaleres, no? En uns assò de cartó, unes caixes de cartó, on els tenien posat i els anaven repartint pel carrer. I anava un càmera en elles i anaven explicant que era un vàper sabor càncer, que si també se'l consumirien. I molta gent pensava que era real. Pensava que la gent espanyola contra el càncer... No, jo quan l'he obert dic, hòstia, m'he quedat un paper perquè dic, i serà veritat que ens han dut un paper? No, però clar, és un paper un poc diferent en lo que és la realitat. Exacte. Nosaltres cada any intentem innovar un poc més i l'any passat crearem el Real Fest. Una de les coses que fa la indústria tabacalera per patrocinar este consum és patrocinar els festivals de música. Entonces nosaltres crearem el nostre propi festival de música, que és el Real Fest. Com qualsevol festival, no? Exacte. I els artistes són, claro, enfermetats, productes que hem vist. Sí, exacte. Sí. I la ubicació del festival és en l'hospital. Això és massa, Això... Però que ho vegeu. Bueno, expliqueu si vols un poc, perquè això és... Realment el que farem és la contrapublicitat a totes aquestes campanyes, a tots els festivals que utilitzen la indústria tabacalera per poder fer promoció, i el que farem és posar els cantants del nostre festival eren càncer de pulmó, EVALI, que és l'enfermetat que se relaciona en el vàper, l'EPOC, l'any cerebral, se celebrava el dia 31 de maig, que és el Dia Mundial contra el Tabac, i el lloc on es feia era l'Hospital Planta de Pneumologia. I estia molt guai perquè alguns influencers feren com en els altres festivals, no? Obrigueren una caixeta típica que treuen la seva pulsera, i la pulsera que tenien era una pulsera d'hospital. Al final feien referència que el que s'està promocionant en un espai en el que la majoria són jovens, perquè en els festivals el que més veuen són jovens, és el consum d'aquestes substàncies. Mare de Déu. I bueno, parlant un poc de festivals, de tot això, que també estan molt regulats per l'aforament i tot, exactament com influïx la llei en tot el que ve siguent el tema dels vàpers i el seu consum actualment? Pues, si anem al tabac, ja fa molts anys que hi ha molta regulació. Vosaltres, no sé si te'n recordaràs de que antes sí que se podia fumar en els bars, en els hospitals, inclús en classe. I aeroports. En els aeroports. Això també era que digués, home. En tots els llocs es podia fumar. Inclús n'hi havia en els avions de també se podia fumar. Entra la llei de 2005, això se comença a regular. La veritat és que ara mateix el tabac sí que té molta regulació en quant a la publicitat que se pot fer d'ell, però en els vapers estem un poc a mitjà camí, perquè fa uns mesos se tragué el nou anteprojecte de llei que proposa, perquè encara no està aprovat, estem esperant a veure que hi ha una resolució, que va per llarg, en el que ja se claven els vapers dins, en el que intenten igualar moltes vapers al tabac. Les coses noves que han incorporat sobretot és prohibir els vapers d'un sol ús, estos que no són recarregables, això es volen carregar, es volen directament prohibir, volen ampliar molt els espais sense fum, arribant a universitats, a tots els espais públics... Sí, perquè ara en qualsevol moment fan un xicotet això i ni t'enteres de què estan fumant. Així com el tabac de cigarret era més escandalós, no? Ara això és com tan... Sí. El vapor se normalitza molt més per l'olor que fa, que al final no és tan molesta. No en parla. I també han regulat el prohibir el consum dels menors tant de tabac com de vapor. Ara mateix està prohibit la venda de tabac i de vapor, però no està prohibit el consum. I en aquest anteprojecte de llei sí que una de les coses que se diu és que se prohibisca este consum. I sí que és veritat, a lo millor estic un poc, però saps millor que jo contestar, no? Però sí que és veritat que anàvem a fer o a regular, no? Que a partir d'un any ja no es poguera fumar, comprar
Era alguna cosa així pareguda, em sembla, Això no? no està recollit encara. Jo crec que és una idea que ens encantaria, però Ens que és molt encantaria. complicat i n'hi ha països en els que ja s'ha fet, Sí, sí, que sí. és que prohibir a partir... M'ho invente. Sí, sí, Les sí. persones que han nascut a partir del 2010 tenen prohibit la venda i el consum d'estos Molt bé. dispositius. Això hauríem de prendre nota, Deuríem. per a poder-ho fer. De fet, l'Associació Espanyola contra el Càncer ha apoyat este nou anteprojecte de llei, però també ha dit que fan falta més coses. Per exemple, fa falta que no estigui tan disponible el vàper, perquè ara mateix podem anar a moltes tendes que no són tabacaleres. Sí. No, en la fruteria. Jo en la fruteria de baix de casa tinc. Efectivament. En tendes que no tenen res que veure en aquest tipus de productes se pot comprar, hi ha moltíssima disponibilitat. Estan normalitzant molt que tu vagis i pugues comprar-los sense tindre que anar a un lloc específic per això. I jo crec que inclús, fixa't el que vaig a dir, que sense... Perquè el tabac al cap i a la fi, a lo millor, no ho sé, és que com no baix molt, però el tabac com a que sí que prenia com més, anem a dir, dins de la mesura, de la majoria d'edat. Crec que ara el vàper és inclús de que vas i com és tan a l'abast de que vaig anar a la fruteria, no vaig a dir molt, però que els té un poc igual l'edat que tingues, perquè jo he vist entrar a xiquets i que es venguin vàper i no preguntar l'edat. Vull dir, no. Això va molt de la mà de lo que estàvem parlant antes. La percepció de risc del vàper és nul·la. És molt baixeta en la població. Hi ha molta gent que pensa que és vapor d'aigua, que no és addictiu, que és algo bo. Entonces, claro, si és algo bo, tu dices que el teu fill ho consumisca com algo normal. Mare de Déu, doncs bueno, ens varen fer creure que estaven deixant un poc el tabac enrere, no? Però bueno, ja un poc per a finalitzar, què missatge final t'agradaria deixar així, constància en el podcast per a un poc reivindicar tot el que estem lluitant, no? Sí que m'agradaria deixar el missatge de que ens han fet creure que el vàper era una porta d'eixida per a aquest consum que tantes malalties i tan mal fa a la societat, i realment el que està sent és una porta d'entrar a totes aquestes persones que havien decidit no fumar. Bueno, Anaïs, doncs moltíssimes gràcies per la teua implicació i per haver vingut a mostrar-nos tot el que està passant, no, en el vàper. I bueno, cal dir que poca broma en el vàper, no? Moltíssimes gràcies. A vosaltres.